història d'Almàssera sempre ha estat unida a la terra. Com les fruites i verdures, la nostra música també nasqué de l'horta. Entre sèquies, entre alqueries i barraques. En 1907, els nostres llauradors canviaren, per primera vegada, lligones per partitures, cultivant la música amb la mateixa estima, esforç i dedicació que els seus camps. Sense saber-ho, havien sembrat la llavor més forta. Per a llaurar-la es fundà, el 20 d'agost de 1948, el Centre Estudi Musical, el Musical, La gran casa de la música d'Almàssera. la casa de 4 generacions de rabossots i raboses que han dedicat i dediquen la seva vida a ser la banda sonora dels moments importants d'estos carrers, de tota la nostra gent. Ja són 75 anys els que portem transmitint esta passió de pares a fills. 3 quarts de segle sent un membre més de centenars de famílies. El bressol de noves amistats. El perquè de milers d'històries. Moltes coses han canviat durant tot aquest temps, però mai hem oblidat el nostre compromís. Fer de la música el cor i l'ànima d'este gran poble. Amb les arrels ben fortes, els instruments muntats i l'orgull intacte, avui celebrem que fa 75 anys que som hereus d'aquells primers llauradors. Fills de l'horta i la música. És que la història del musical és la història d'Almàssera. És també la teua història. Centre Estudi Musical 75 anys llaurant la música.